President, senyor Martí, jo no sé si s'ha llegit la llei. En la intervenció que ha fet tinc els meus dubtes. Crec que ni se l'ha llegida. Aquesta llei el que fa és fer cas del que diu l'article 16 de l'Estatut d'Autonomia, cosa que vostès, mentre van estar a govern, no van fer. Garantís el dret d'accés a un habitatge digne dels ciutadans valencians, posant especial atenció als col·lectius més vulnerables o més desfavorits amb l'objectiu de protegir-los. I això és el que fa la llei. Regula les ajudes per a promoure aquest dret, especialment a favor de joves, persones sense mitjans, dones maltractades, persones afectades per discapacitat i aquelles altres que justifiquen que necessiten les ajudes. Però és que aquesta llei, a més, treballarà per evitar la concentració i la segregació espacial dels seus sol·licitants i garantirà la cohesió social de l'espai urbà, cosa en la que no han treballat mai. I per això ara tenim a la població dividida per barris segons el seu estatus social. I això no ens agrada. Anem a lluitar contra això. I aquesta llei ho farà. També, respecte al que ha dit, en quant a la notícia que jo parlava, lo de lo arreglamos fuera, no acabo d'entendre a què s'ha referit, però espero... Lo hablamos fuera. Pues havia sonat un poquet amenaça i era per aclarir que no m'escriurà vostè dient res de l'altre món. Però la notícia és aquesta. I sí que té que veure en vivenda, perquè vostè tenia algun càrrec des de la conselleria i mentre li regalaven pisets, pues a canvi vostè podia fer un ús o un altre del seu poder i de la institució pública que estava baix les seues mans. D'això estem parlant, de que les institucions públiques han d'estar per a les persones i per a servir a les persones i garantir els drets de les persones i no per a plenar butxaques particulars de certes persones, que casualment per això també estan investigats la majoria de dones del partit. Alguns en la presonto, alguns en la presonto, que han tingut que compareixer així, en comissió, per pantalleta des de la presó. Caso Blasco, senyora, no me mireis en esa cara, no me mireis en esa cara, senyoria. El caso Blasco. Els diners que tenien que anar per a la gent més vulnerable i més pobre en el tercer món se desviaven a comprar pisitos, també. És que també té que veure en vivenda, en construcció i en aquest tipus de corrupció que vos agrada tant. Gràcies, senyoria. Moltes gràcies, senyora diputada.